Per què un sacerdot de finals del segle XIX, començaments del segle XX, va decidir posar el dimoni, el mateix dimoni, un d'ells, Asmodeo, en aquest cas, subjectant la pila baptismal a l'entrada d'una església cristiana? Aquesta història comença en un petit poblet del sud de França, als Pirineus, al nord dels Pirineus. Rennes-le-Château. Un poble amb molt de misteri, un poble amb moltes històries per explicar, històries que realment no sabem realment què va passar, però us explicarem tot allò que sapiguem, no? Hi ha molt de misteri al voltant de tot el que va passar aquí a finals del segle XIX, començaments del segle XX. Cap a l'any 1885, quan un sacerdot, un jove sacerdot, Berenguer Saunier, és enviat a aquest poble. Ell arriba aquí, s'ha de fer càrrec de l'església, una petita església que, de veritat, és que està en un estat deplorable. S'està caient tot a trossos i ha de fer 4 reparacions. Vol fer 4 reparacions. Clar, no hi ha diners, no hi ha molts diners. La veritat és que és un poble molt petitet. Un petit poble, està a sobre d'un turonet, i era un poble tan petit, que l'església estava feta pols, i a més, ell quan va venir no tenia ni on dormir. Va haver de dormir a casa d'algú del poble. Sí, a casa dels Narnó, de la família Narnó. De fet, una de les persones d'aquesta família, la família Narnó, va ser important. Va ser la Maria Narnó, que va ser la criada, també es diu, alguns diuen que amant. Males llengües. No pot ser. De Berenguer Saunier. En qualsevol cas, sí, ella arriba aquí, 1885, i arriba aquí. I quan arriba, doncs, clar, és que tenia l'església molt feta pols. I comença a recollir diners de la gent del poble, també dels pobles del voltant, perquè aquest poble no tenia ni carretera per pujar. Què va? I amb aquests dinerets comença a fer obres. Hem de comptar que és un poble que està al cim d'un turó, d'una muntanyeta important. El poble de baix es diu Escuïsa, i que per pujar aquí, Déu-n'hi-do, se les veies i te les desitjaves. Llavors ell doncs fa això, comença a reunir una mica de diners per poder arreglar l'església, en la mesura del que bonament pugui. L'església, que és molt petita, evidentment és un poble petit, doncs una església petita. I aleshores, amb aquests dinerets, el primer que fa és arreglar l'església per dintre i crida a uns paletes que li facin l'obra, perquè encara no existia l'Leroy Merlin. No, encara no. I aleshores aquests paletes estan a dintre de l'església i de cop i volta surten esparverats, corrents, i el van a cridar. Vingueu, que hem trobat alguna cosa. On la van trobar? La van trobar en un dels pilars de l'altar, que ara veurem, perquè estem ja davant, estem arribant a l'església, estem davant, si ens fem a la volta, trobarem la volteta, perquè veieu que ja estem arribant a l'església, que la tenim allà al fons. Aquí al fons es veu l'església i passem pel davant del pilar, d'aquesta pila que ens trobaran que els paletes han tret per renovar una miqueta l'altar, i resulta que dintre d'aquesta pila, dintre o sota d'aquesta pila, es troben uns documents. Això és el que ens diu. Aquí comença la llegenda, realment. Aquí és com comença el mite, el misteri, no? Troben uns documents. Bé, a partir d'aquí... El primer que fa, què és? El primer que fa és dir-li als paletes que surtin immediatament. És a dir, sortiu tots de l'església. Aquí tenim la pila, al darrere nostra.
i els hi diu, sortiu tots d'aquí. Surten tots perquè ell el que volia era veure què eren aquells papers. I clar, ells no havien de saber què era. I a partir d'aquí, què passa? Doncs ara farem un moment, entrarem a l'església, una mica de silenci, la veiem, evidentment dintre de l'església molt de soroll no podem fer, i potser hi ha algú, però veiem particularitats, curiositats que hi ha dintre de l'església. Anem dintre. Anem. Estem dintre, aquí el tornem a tenir, tenim la pila baptismal amb Asmodeu, el dimoni Asmodeu subjectant la pila baptismal. Ara en parlarem. Això és obra de l'abat Sunyer. Sunyer va decidir que la seva església, dedicada a Maria Magdalena, havia de tenir una pila baptismal que estigués subjectada, que la suportés el dimoni, un dels dimonis, Asmodeu. Ja veieu, l'església no és molt gran, És petiteta. petita, cuca, amb molts misteris. Hi ha molta gent aquí que durant anys i panys ha cregut que en les imatges, en els petits retaules que hi ha aquí, hi ha tota simbologia, tota misteris que porten cap a un tresor. Aquí veiem la imatge de Maria Magdalena, seria Maria Magdalena. També tenim la imatge de Maria Magdalena, Santa Maria Magdalena, aquí. La veieu? No és normal trobar Santa Maria Magdalena en una església, no acostuma a passar. Bé. I totes aquestes imatges hi ha gent que les ha interpretat, hi ha gent que hi ha trobat misteris. Coses que no són normals o que no haurien de ser normals. Exacte. No parlarem de tots els misteris, No. hi ha moltíssims. Nosaltres us parlem una miqueta de la història que hi ha al darrere de tot això. Bé, És preciosa. ara sortirem de l'església, després farem un recorregut per la part exterior. I us vull ensenyar una cosa increïble, que és el missatge que va posar ell a l'església, i és aquí, a veure si es veu. Jo crec que es veu prou bé, sí, es veu prou bé, que posa Terribilis est locus iste. Aquest lloc és terrible. Per una església no és normal, ja hem vist. I Un dimoni a l'entrada i aquest missatge al damunt de l'entrada de l'església. No és normal. juntament amb Santa Maria Magdalena, un altre cop, que veurem que s'anirà repetint per tot el poble, per tot allò que va fer Berenguer Sunyer. Aleshores, quan troben aquests papers, què passa? Clar, no sabem què és, realment no sabem quina documentació hi ha. El Berenguer Sunyer ha fet fora a les paletes i s'ha quedat mirant aquests papers i poc després apareix a París. No sabem amb quina missió, el que sí que sabem és que poc temps després s'ha convertit en milionari. No sabem si és per aquests papers, hi ha molta controvèrsia amb el tema, però la qüestió és que de la nit al dia pot renovar l'església que acabem de veure és obra de Berenguer Sunyer. És una església, jo per mi, molt atapeïda. Hi ha molta gent que li agrada. Sí, a mi m'encanta. Per mi és molt atapeïda. Hi ha massa cosa en tan poc espai. A mi m'encanta. No només això, sinó que tenia tants diners. Tot això d'aquí darrere. Sí. Tot això és obra d'ell. Això és la seva vila, Vila Betània. Ell, amb els diners que té, un pot cobrar alguns dinerets, però construir-se una vila, Vila Betània, amb aquests jardins que hi ha aquí, amb una torre, la Torre Magdala, dedicada a Maria Magdalena, la Torre Magdala, que ara veurem, que és meravellosa, és impressionant. És increïble. Doncs això són molts diners per invertir, molts diners per gastar. Però és que, a més, ens diuen que ell va construir la carretera que portava de Coïssa aquí. I construir una carretera, la veritat és que no val 4 duros, sinó que en aquell moment serien uns quants francs. Aquí tenim, aquí estem davant de la Torre Magdala, la veureu. Avui hem agafat un dia que fa molt de vent. Molt de vent, molt de fred. Molt de fred. Aquí teniu Torre Magdala. La Torre Magdala
que té una visió espectacular de tota la zona, de tota la vall, un lloc realment espectacular, perfecte per situar aquesta torre, la vila que es va construir aquí, Berenguer Sunyer. No? És preciosa. Doncs anem una miqueta al misteri. I a veure, què podem parlar d'aquest misteri? Berenguer Sunyer, sabem que a partir de trobar aquests documents, aquests papers, que no sabem ben bé què hi deia, a partir d'aquí comença a construir moltes coses. Però no només això, sinó que també comença a fer molts viatges. Fins i tot viatges a Roma. Comença a rebre moltíssima gent a casa seva, gent important, fins i tot gent de teatre, cantants d'òpera, vull dir, com gent molt important a casa seva. Molt influent, gent també de la noblesa, de l'alta noblesa de començaments del segle XX. Sí, i tornem a recordar, això era un poble que no tenia ni carretera, i de cop i volta té carretera i comença a venir gent important a veure el poble i a passar-hi uns dies. Ja les males llengües, potser són les bones llengües, no se sap mai, diuen que ell, la fortuna que va aconseguir va ser perquè va vendre misses. Llavors es podia fer això, aquestes coses rares es feien, que es venien misses a gent important, a gent de la noblesa. I clar, aquesta gent pagava per tenir aquestes misses. I que amb això, a còpia d'anar venent misses, doncs va anar amassant una bona fortuna. No sé, realment és molt complicat, no? Per moltes misses que venguis, sabem que cap al 1911 va tenir un conflicte, de fet un judici que va perdre, el van acusar d'això, de malversació i d'haver practicat aquestes vendes de misses. No sabem ben bé si amb això n'hi ha prou per aconseguir tot el dineral que feia falta per aconseguir-se-la, per aconseguir la seva vila, per aconseguir fer la carretera i per moltíssimes coses més que devia fer aquest personatge. El secret aquí pot estar en allò que va trobar. Sí, totalment. I aquí tenim moltes teories. Moltíssimes teories. Crec que no les direm ni totes, perquè és que n'hi ha tantes. Hem de tenir en compte que ell, durant la seva vida, va dir, això se'ns explica, que abans de morir ja explicaria, ja donaria les raons de com, de per què ha pogut ser capaç de construir tot això i de tenir aquests diners. Ja ho explicaria, ja explicaria el secret, desvetllaria el secret. Amb tan mala sort que no va poder explicar-ho, perquè li va donar un ictus, es va quedar que no podia parlar i ja l'hem fotuda. I no ho va explicar. Així que ens hem quedat a les fosques. Sí, però encara hi havia una esperança, una mica de llum, perquè hi havia una altra persona que també ho sabia, que era Marie de Narnó, la seva, no sé com dir-ho, ama de llaves, com es diu això? No sé, la dona a fer feines, barra amant. Doncs ella també ho sabia. I és curiós perquè ella també va dir el mateix. Ella va dir que abans de morir donaria el secret de tot el tresor, de tot el perquè de tota aquesta fortuna. De tot plegat. Sí, el perquè de tot plegat, sí. Malauradament... Sí, malauradament, pobreta. Què li va donar? Un ictus. I també ens vam quedar amb les ganes, no? El que sí que sabem, que segurament nosaltres dos, que acabem de trepitjar els carrers de Rennes-le-Château i que encara l'estem trepitjant or. Marie de Narnó anava dient, a la gent del poble, anava dient, era una persona també estranya, molt normal, no era cap dels dos. Sí, no feia molt amb la gent. Però ella anava dient que a la gent que no teniu ni idea de que esteu trepitjant sobre or, esteu caminant sobre or, com si hi hagués or enterrat sota aquest poble. Alguna mena de tresor? Per tant, nosaltres, ara mateix, potser estem caminant sobre or, qui sap? No ho sabem nosaltres. De fet, han prohibit fer excavacions a Rennes-le-Château perquè hi va haver una època en què molta gent venia a excavar. Hi ha un munt aquí a la muntanya de darrere,
hi ha un munt de llocs que veus forats de gent que venia a excavar. Fins i tot hi ha un museu, un petit museu, Sí. abans d'entrar al que és a la vila, on expliquen tota aquesta història, tot el misteri, i abans d'entrar al museu hi ha un parell de forats o tres a terra Sí. que et donen allò, a una cavitat, però que se sàpiga no es va trobar mai res, no s'ha trobat mai res. Sí. Aquest és Que sapiguem, una de les idees, aquesta és una de les idees, una de les hipòtesis, que ell, quan aquests operaris van trobar aquests documents a aquesta pila de l'església, doncs que allà hi havia els plànols que indicaven on estaria un tresor. Ara bé, el tresor de què? El tresor de qui? El tresor... Fa un vent que estem a punt d'enlairar-nos, eh? Sí, la veritat és que no vegis, no... Si desapareixem... Menys mal que tinc la perruca ben enganxada, perquè si no se me'n va la perruca... Aleshores, quines possibilitats, quines teories podem trobar? La primera és la del tresor. La primera és la que ens diu que va trobar els documents que indicaven on estaria un tresor. Un tresor amagat sota, en grutes, en coves, forats fets, potser practicats per la gent que va enterrar aquest tresor, que qui serien aquests que van enterrar el tresor? Aquest és un dels misteris. Exacte. Es parla molt del tresor dels càtars, però realment per la documentació que hi ha, de la poqueta documentació que tenim i d'alguns llibres que s'han fet a posteriori, després en parlarem una miqueta dels llibres que s'han fet a posteriori, es creu que es tracta del tresor de la dinastia merovíngia, dels reis merovingis, francs merovingis. Aquesta zona era una zona merovingia, de fet, a la plana, una miqueta més a baix d'on estem aquí a la muntanya, hi ha un castell dels merovingis. Era una zona controlada pels merovingis, una zona important i no és descartable, per què no, que fossin aquests reis. La poca documentació que tenim ens parla del rei Dagobert II, no sabem realment si aquest monarca o un altre monarca anterior va decidir amagar aquí un gran tresor. Quines més teories hi ha? Perquè, vale, un tresor, però no hem dit res d'un tresor. El que hem trobat són papers. Papers, hem trobat papers. I què poden ser aquests papers? Perquè aquests papers no els tenim. I sabem que aquest senyor va fer molts viatges a Roma, segurament els papers estan per allà. Què podien ser aquests papers? Aquesta és la mare dels ous. Exacte. Aquí és on està el misteri. Nosaltres ni recolzem ni neguem el misteri, però us l'exposem. La idea és que va trobar un document que parlava del llinatge reial. Del sang real. Del sang real. Ell va trobar un document que parlava de tota la descendència que havia tingut Jesús de Natzaret en Maria Magdalena. I clar, això no podia ser, perquè se suposa que Jesús no va tenir esposa, no va tenir descendència, i clar, això contradiria tot el que és l'església, els fonaments de l'església cristiana. Ell va anar a Roma, va mostrar aquests papers, va dir, mira, jo tinc aquests documents que em parlen de tot el llinatge reial, d'aquest sang real. O sigui, quan parlem del sang grial, realment estem parlant de sang real, de sang de Crist i de Maria Magdalena, de descendència. Segur que això ho heu vist també en altres... En alguns llocs. En algun lloc, alguna pel·lícula o en algun llibre, no? Ara en parlarem de tot això. Anem a canviar de lloc? Anem a canviar de lloc. Busquem un altre entorn i seguim. Bé. Ja hem vingut aquí a cobert. Vale? Ho veiem així. Estem aquí, han fet com una cova, que està clar que és una cova feta per ells, i han posat aquí com una verge petiteta. I bueno, veiem que la gent va deixant cosetes, aquí hi ha un ram de flors també. Sí, algunes ofrenes. I aquí estem resguardadets. Com a mínim aquí. Per molt vent que fa, que estem veient el vent com es mou tot, tots els arbres, estem una miqueta més resguardadets. Bé, seguim amb el... Parlàvem de la sang reial. De la sang reial, d'aquesta possibilitat, no? Clar, evidentment, Roma, si fos això, si realment aquests documents parlessin
de la descendència de Jesús de Nazaret i de Maria Magdalena, Imagina't la cara d'aquella gent. se li posa al papa al culet que no pot cagar ni agulles. Evidentment, és un dels motius, una de les idees que hi ha, una de les hipòtesis de per què es va convertir en milionari de la nit al dia, no? Que Roma pagués a Berenguer perquè no digués res. Sí, perquè no sortís a la llum aquesta llista reial de Maria Magdalena i Jesús, que, a més, sabem que aquí, a prop, relativament, sí, hi ha la llegenda de que a la mort de Jesús, Maria Magdalena va arribar a Saint-Marie de la Mer. Saint-Marie de la Mer, un poblat a la costa. Sí, que va arribar allà, que a més anava embarassada. Que anava embarassada. I que va tenir a la seva filla allà, que la seva filla es deia Sara, i hi ha una església dedicada a Santa Sara, amb una verge, que ara és com la verge dels gitanos, i s'hi fan festes molt importants, i a més, cada dia hi va gent a deixar-li mocadors al voltant del coll, i cada dia la gent que se n'encarrega li treu els mocadors i el dia següent la gent li torna a posar més mocadors. És com una tradició d'allà. A més, és una verge negra. Sí. Aquí, al sud de França, hi ha molta tradició de verges negres. Sí. I tenint en compte d'on podia provenir Maria Magdalena, Jesús, i sabem que no eren blancs com nosaltres, tenim aquesta idea medieval d'imatges i retaules de Jesús de Nazaret molt blanc, sabeu que no, molt no ho era, tampoc, Però vaja, negre tampoc, no era negre. Clar, sí. Bé. Doncs aleshores, una d'aquesta mitologia seria que Maria Magdalena va venir a parar aquí i d'alguna manera hi va deixar algun tipus de llegat. I aquest seria part de la documentació que s'ha trobat, que algú deuria escriure, i van deixar-lo justament en aquesta església perduda, perquè van pensar, aquí no ho trobarà ningú, o passaran milers d'anys abans no ho trobi ningú, i no, resulta que ho van trobar aquests obrers de Berenguer. I a més, com heu vist, a la porta hi ha Santa Maria Magdalena, a dintre de l'església hi ha Santa Maria Magdalena i la Torre Magdala. Per què es diu Torre Magdala? Per Santa Maria Magdalena. Maria Magdalena era originària d'una població que era Magdala. També tenim la seva vila, que es diu Vila Betània, perquè també hi ha la hipòtesi que l'origen de Maria Magdalena fos Betània, la ciutat de Betània, la població de Betània. O sigui que tot està relacionat amb Maria Magdalena. Tot el que va fer Berenguer Sunyer està al voltant, es crea al voltant de la figura de Maria Magdalena, tot al seu voltant. Però clar, fas això, poses un text a l'entrada de la porta de l'església, que aquest és un lloc terrible, poses el dimoni a l'entrada a vigilar què, no? Llavors, clar, què pot ser, no? Ja us hem donat un parell de pistes, un parell d'idees, no? Si hi ha un tresor aquí amagat, el tresor dels merovingis, o si hi ha aquests documents que parlen de Maria Magdalena i d'aquest linatge reial. Tenim aquestes dues hipòtesis, no? I tot això ve també a donar, i amb el temps es començaran a escriure llibres de tot això. Hem de pensar que Berenguer Sunyer mor l'any, si no recordo, 1917, Marie de Narnó anys més tard, diversos anys més tard, i no és fins als anys 50 que es comença a escriure ja alguna cosa sobre aquest misteri, i és als anys 80 que tenim un llibre... Sí, l'Enigma Sagrat. L'Enigma Sagrat, que comença a tirar una miqueta del fil i comença a parlar, no sé si per primera vegada, no m'aventuro a tant, però de les primeres vegades que es comença a parlar sobre Maria Magdalena i el seu llinatge anterior i el seu llinatge posterior a la seva família amb Jesús. Exacte. No tenim moltes dades tampoc de Maria Magdalena i el que és el Nou Testament acostuma a barrejar moltes Maries. Moltes Maries, sí. I a ficar-les totes en el mateix pot i dir que són Maria Magdalena. El que podem dir, i que sembla interessant, i és important, tenim alguna documentació de fa l'edat mitjana,
que ens parla d'ella com a filla d'un llinatge reial. Que ella era filla de reis. Sabem que Jesús de Nazaret, ell anava pels puestos, Era l'influencer del moment. Era l'influencer del moment, però clar, això necessites que algú pagui, que això algú ha de pagar. Ens diu que ella anava acompanyat de certes dones que proporcionaven la fortuna que tenien, els diners que tenien, per poder-ho fer. I una d'aquestes era Maria Magdalena, no? Sí. Que tenia, sí, com a filla de reis, si és que ho era, tot això és hipòtesis, doncs, clar, tindria els diners suficients per poder finançar a Jesús de Nazaret. Exacte. Aleshores, el misteri ja està servit. El misteri ja està aquí. Vull dir, hi ha un tresor, o hi ha diners en general, d'on venen, cap on han anat, per què és increïble tot el que s'ha generat al voltant d'això. De fet, ara a Rennes hi ha aquí tota la casa, l'han fet un museu, hi ha tot de documents a dintre. Sí, sí. No entrem perquè no sabem si es pot gravar a dintre. No, això heu de venir al sud de França. Heu de venir. Està a pocs quilòmetres de Carcassona. Sí. Està relativament a prop. Bé, això ha donat molta més cosa, ha donat molta més literatura, perquè a partir d'aquest llibre del llinatge... L'Enigma Sagrat, amb el temps es va escriure un altre llibre, que tots coneixeu. Segur que tots coneixeu. De Dan Brown, que és el Codi da Vinci. Codi da Vinci. El Codi da Vinci està... seguit d'una pel·lícula, que també heu vist, i si no heu vist, l'heu de veure. Doncs tot això parla d'aquest llinatge, surt d'aquí. Tot el Codi da Vinci, tota la història surt d'aquí, d'aquest poble que estem ara visitant, de Rennes-le-Château i d'aquesta església i de l'abat Sunyer. De fet, Dan Brown fa a la pel·lícula, especialment a la pel·lícula, però també al llibre. Hi ha cameos de Rennes-le-Château. Hi ha algunes cosetes de Rennes-le-Château. Per exemple, al començament de tot hi ha la mort d'una persona, d'un conservador del Museu del Louvre, que es diu Jacques Sunyer. Sunyer, com en anglès Sunyer. Hi ha un moment també de la pel·lícula molt interessant on s'està brindant amb un vi i el vi, aquí s'ha d'aturar la imatge. Aquí s'ha d'aturar, sí, perquè és molt ràpid. És un segon que surt i el vi és Chateau Rennes. Chateau Rennes, no Rennes-le-Château. Chateau Rennes, però és la referència. És el nom del vi que apareix. Perquè, de fet, en tota la pel·lícula no hi ha més referències a Rennes-le-Château. No, ja està. Has parlat del llinatge sagrat, aquest llinatge sagrat de Jesús i Maria Magdalena, però no de Rennes-le-Château. Però la història comença aquí. Estem en el lloc nuclear, el lloc on apareix tota aquesta història, no? Després, sí que sabem que Dan Brown va tenir problemes amb els autors de l'Enigma Sagrat, perquè gairebé era una còpia, no? Bueno, deien clar, que ell explicava una història molt semblant a la que expliquen ells en el llibre. Nosaltres l'hem llegit i realment s'assembla molt la pel·lícula al llibre, no? Realment es va decidir que no, que realment sí que Dan Brown podia haver utilitzat els coneixements del llibre, però que no repetia textos, que no repetia diàlegs, bueno, allà no hi ha diàlegs, no? Però que havia fet una història, és com una novel·la històrica, com si diguéssim, no? Després tenim uns altres autors també, més endavant, que havien escrit també un altre llibre sobre aquest tema. I bueno, hi ha diversos llibres que parlen sobre això, no? Aleshores, clar, tampoc no se li podia dir que havia copiat, simplement és com tu, no? Tu llegeixes un llibre i utilitzes el coneixement d'aquest llibre a classe, no? Documentació d'altres. Sí. Però sí que és veritat que tot el que apareix allà al Código da Vinci, que és algo molt accessible per tots, comença aquí, en aquest enorme misteri. I realment no sabem què va trobar, no sabem què va passar. Potser no ho sabrem mai. Exacte, segur que no ho sabrem mai. Però el fet de venir aquí i el fet de trepitjar aquí, ja només això ja té alguna cosa especial. Perquè tu notes alguna cosa especial, jo sobretot a l'església, a mi l'església m'encanta, ell diu que està molt plena i tal. A mi l'església m'encanta. L'entorn sí que em diu coses, l'entorn em diu moltes coses, és un entorn
realment màgic, és molt impressionant. Estem al damunt d'un turó amb una vista de 360 graus. Impressionant. Realment increïble. Sí. Que us farem algun vídeo, ara una imatge, i el posem perquè el veieu, però la veritat és que és meravellós. I aquest misteri arriba als dies d'avui, que segueix sent un misteri, no sabem què va passar. Llibres que en parlen, exacte. Segueixen havent-hi buscadors de tresors. De fet, ja prop d'aquí hi ha una tomba, es va descobrir fa molts anys, una tomba que es diu que és la tomba de Jesús de Nazaret, que fins i tot va arribar fins aquí, Jesús de Nazaret, que quan va marxar Maria Magdalena del Pròxim Orient, doncs va portar-se el cos de Jesús i el va enterrar aquí. És un altre dels misteris. Complicat, ho veig complicat, això. Molt complicat. Hi ha coses agafades amb moltes pinces, no? Però el misteri hi és. Nosaltres us l'hem exposat en aquesta ocasió. Esperem els vostres comentaris. Esperem que us hagi agradat la història. Ja us dic que llibres n'hi ha molts, si us voleu informar, moltíssims. La majoria, n'hi ha molts editats en castellà, hi ha molts investigadors catalans, però que escriuen en castellà, aquestes coses les fan, i castellans, que n'hi ha moltíssims que no escriuen en català? No, mira, no sé. Quines coses. Escriuen en espanyol. En cristiano, en cristiano. És l'idioma de Jesús de Nazaret i Maria Magdalena, com tots sabem, no? D'aquella època, esclar, tothom ho ha de fer. Conyes a part, doncs esperem que us hagi agradat aquest podcast. Subscriviu-vos perquè cada diumenge posarem un nou podcast i cada diumenge serà temes diferents. No sabem quin és el proper, no ho pensem, és a dir, ens aixequem un dia i diem anem a fer un podcast. El d'avui sí que el sabíem perquè sabíem que veníem aquí. Exacte. És que res per això. Però normalment sobre la marxa una miqueta. Exacte. Ja sabeu que nosaltres, la major part de història que expliquem és de l'antic Egipte, però estan aquí, que nosaltres, per cert, fem una visita anual, tractem de venir una vegada a l'any, venir cap a aquesta zona, perquè ens dona... És com un reset, com un lloc de pau. Ja us dic que se sent alguna cosa diferent, llavors és com fer un reset, una mica un any nou. Bé, doncs, tot i que parlem moltes vegades, la major part de les vegades parlem de l'antic Egipte, sempre sortiran altres coses, altres temes, i aquest ens ha semblat curiós, interessant, és un misteri. Ja està, superxulo. A prop de casa, que no hem d'agafar un avió, estar 4 hores de vol, sinó que hem d'estar 4 hores de cotxe. Bueno, no arriba a 4 hores, són 3 hores 3 i alguna cosa, sí. De cotxe, depenent d'on vingueu. Exacte, clar. Si veniu de Tarragona, és una miqueta més. Si veniu de Girona, és una miqueta menys. Bueno, doncs ho deixem aquí i sobretot, subscriviu-vos per saber les novetats, per saber tot allò que tenim, totes aquelles, perquè nosaltres no expliquem història, expliquem històries. Família Dea, fins a la propera. Petonets! Prova, a veure si funciona. S'escolta bé els micròfons? El meu s'escolta bé? Els dos? Aquí. Qui comença? Tu. Jo. Aquesta història comença en un petit poblet. Poblet no. Per on anàvem? No sé on havia deixat...